Bé, moltes gràcies, alcaldessa. Esperem que aquesta proposta també tingui el suport majoritari de tots els grups d'aquest consistori i d'aquesta manera demostrarem que quan hi ha propostes que susciten consens es pot arribar també a establir disponibilitats pressupostàries que les facin realitat. Miri, aquesta proposta vol ser un pla d'atenció urgent a persones en risc, a persones vulnerables. És als carrers de Barcelona, en aquests últims dies, hem vist imatges que jo crec que cap dels membres d'aquest consistori i cap dels membres dels grups municipals voldrien que es produïssin als carrers de la ciutat. Dit això, vull referir-me a algunes de les dades que ens ha fet arribar el Servei d'Inserció Social, en què diu que el 2015 a Barcelona hi havia 2.800 persones sense llar, de les quals 700 dormien al carrer. També 434 persones dormien en assentaments i més de 1.600 persones utilitzaven els recursos de la xarxa d'atenció de persones sense llar, als quals volem donar i manifestar tot el nostre suport per la tasca que realitzen. Però aquests dies hem vist com menors que estan sota la tutela, menors tutelats, menors que tenen que tenir una assistència directa, estan als carrers de Barcelona amb una situació de risc, amb una situació de vulnerabilitat que la ciutat de Barcelona no es pot permetre. I això no és una qüestió de competències entre la Generalitat i l'Ajuntament. Això sí que és una emergència social. Això sí que necessita que les administracions públiques garanteixin i prioritzin el benestar físic, psicològic i social d'aquests menors que estan pels carrers de Barcelona. És inadmissible que davant les preguntes dels veïns sobre quines mesures es pensaven prendre per ajudar aquests menors que estaven als carrers de Barcelona consumint estupefaents i, a més, al carrer sense cap cobertura, algú respongués que això era una qüestió de manca de pressupost. Això la ciutat de Barcelona, els barcelonins i aquest consistori no s'ho pot permetre. No podem permetre que als carrers de Barcelona hi hagin persones menors que a més estiguin sota la tutela de les administracions públiques i que no estiguin emparades i que no tinguin l'atenció que necessites. És necessari que aquestes persones que pateixen aquest tipus d'addiccions tinguin un lloc on puguin estar atesos adequadament i no podem estar en una lluita de competències entre unes administracions i les altres. Ha d'intervenir sempre aquella que és més propera. Aquestes persones, a més, poden patir algun tipus de malaltia que han de ser ateses i, a més, també hem d'evitar que es produeixin situacions extremes que poden posar en risc la seva vida o la dels altres. I, per tant, jo els demano que actuïn, que davant aquesta situació prenguin mesures immediates, que prenguin solucions davant aquestes situacions que jo crec que generen alarma social a ningú. Això sí que és una emergència social i, per tant, la nostra proposta va encaminada a que es puguin atendre aquestes persones que pateixen situacions de risc al carrer i que, a més, hi hagi la suficient dotació pressupostària i les suficients places perquè aquestes persones puguin tenir l'atenció que mereixen, que això sí que és una qüestió de drets humans. Gràcies. Gràcies, alcaldessa. Gràcies a tots els grups municipals pel suport i molt especialment a aquells que han fet esmenes en aquesta proposta. Lamento que hi hagi hagut confusió en els termes en els que s'ha establert o s'ha presentat aquesta proposta. Jo entenc que el sensellarisme és una realitat complexa, però que jo crec que és molt més frapant quan es tracta de menors o quan es tracta de nois extutelats que han quedat al carrer. Jo crec que aquesta ha de ser una de les principals prioritats i que no podem convertir-lo en un conflicte de competències. I crec, a més, i recullo la proposta que ha fet la regidora d'Esquerra Republicana quan parla de que hem de començar a fer una reflexió dels models d'atenció social per veure si són realment eficients a l'hora de donar resposta a situacions d'emergència com les que s'han produït aquests dies a la ciutat de Barcelona. Sabem que s'ha posat en marxa i que durant la legislatura passada es va implementar aquest pla del Housing First, que és una de les qüestions que ha posat de manifest una resposta d'atenció a les persones, però creiem que aquestes 50 places que es van posar en marxa són absolutament insuficients atès a l'increment que s'està produint als carrers de Barcelona de la presència de persones sense llar. És per això que nosaltres hem volgut presentar aquesta proposta amb la intenció d'agilitar les mesures d'atenció a les persones per tal de garantir precisament la presència, com feia referència també la regidora de la CUP, la presència de persones especialitzades que puguin atendre molt especialment els menors que estan al carrer
donar una respuesta per tal de que la imatge de Barcelona no reflecteixi aquestes situacions i sigui realment una ciutat que atengui en primera directament en l'atenció social, sigui una de les principals prioritats que posem sobre la taula també en les disponibilitats pressupostàries. Miri, nosaltres vam tenir un lema durant tota la campanya electoral i és que volíem que les persones que venen a Barcelona no només vinguin a veure Barcelona per la ciutat, sinó per no que vinguin a veure per on vivim, sinó per com vivim i com els nostres serveis socials, els nostres serveis públics atenen aquelles persones que estan en situació de vulnerabilitat. Aquesta proposta crec que mereix doncs, una implementació ràpida per tal d'evitar que determinades imatges tornin a sortir als mitjans de comunicació i donin doncs, una imatge de la ciutat de Barcelona que no mereix.